Bon dia, em dic Cristina Prieto i com a part del meu treball de fi de grau en genètica us explicaré què és el sistema CRISPR-Cas9. L'objectiu és que aprengueu en quin tipus d'organisme existeix el sistema de forma natural, quines parts el composen i quina és la història del seu descobriment. També explicaré en què es basa el seu ús com a eina de laboratori i exemples d'aplicacions en què s'ha utilitzat CRISPR-Cas9. Acabaré comentant algunes consideracions ètiques que s'han de tenir en compte a l'hora d'usar aquesta tecnologia. Comencem ja amb una idea important. CRISPR té origen procariota. Concretament, es troba en un 90% del domini arcaea i un 40% del bactèria. Imaginem un cromosoma bacterià, format per una cadena circular doble d'ADN. Aquesta cadena està formada per nucleòtids, 4 molècules diferents que representem per les lletres A, T, C i G. Una cadena és complementària a l'altra, és a dir, si en una posició hi ha una A, a l'altra cadena hi haurà una T i a la inversa. A més, els bacteris poden tenir altres cadenes d'ADN independents del cromosoma. S'anomenen plasmidis i solen codificar per resistències a antibiòtics. Fet el repàs de la genètica bacteriana, cal destacar que el genoma bacterià no té gaires seqüències repetitives, però fa gairebé 30 anys es va trobar una estructura peculiar. Van veure unes repeticions, que he representat amb la paraula pop, perquè eren curtes i palindròmiques, o sigui, que es llegeixen igual del dret i del revés. Aquestes repeticions estaven separades per seqüències diferents entre elles, però de la mateixa longitud, que es van anomenar espaiadors. Doncs aquesta és l'estructura de CRISPR. Aquí veiem els espaiadors i les repeticions. Les inicials que teniu escrites venen de repeticions palindròmiques curtes, agrupades i regularment espaiades. Però perquè funcioni el sistema no n'hi ha prou amb les repeticions i els espaiadors, sinó que hi ha d'haver a prop una regió que codifiqui per les nucleases Cas, nom que ve de CRISPR Associated. Així doncs, veiem que CRISPR és un locus genòmic, és a dir, un fragment d'ADN, i els gens Cas codifiquen per proteïnes, concretament nucleases. Aquests tipus d'enzims tenen la capacitat de tallar ADN. Fem ara una ràpida ullada a la història del descobriment de CRISPR. Les repeticions es van descriure per primer cop l'any 1987 en l'organisme Escherichia coli. Anys més tard, un grup espanyol, liderat per Francis Mojica, va trobar les repeticions en un bacteri molt diferent, anomenat Halopherax mediterranei. Això els va cridar l'atenció perquè volia dir que s'havien conservat durant milions d'anys. De fet, més endavant es van anar trobant en molts bacteris diferents. El 1995, Mojica va publicar la seva teoria, que aquestes repeticions havien de tenir una funció molt important. No només perquè s'haguessin conservat, sinó perquè en manipular-les va veure que els bacteris morien. L'any 2000, el grup de Mojica va proposar el nom SRSR, que ve de Short Regularly Spaced Repeats, però com que costava de pronunciar, un grup holandès li va demanar per un nom alternatiu, i així és com Mojica va pensar en el nom de CRISPR. No va ser fins al 2005 que es va trobar la funció concreta de CRISPR. Gràcies a les bases de dades de seqüències d'ADN, es va veure que els espaiadors coincidien amb ADN víric i plasmídic. Sabent això, i que Cas funciona tallant ADN, van suposar que s'havia de tractar d'un sistema de defensa, un sistema d'immunitat adquirida. I així ho va demostrar l'any 2007 un grup que treballava amb bacteris fermentadors de la llet per fer iogurt. Van veure que si un grup de bacteris sensibles eren infectats per un virus, la majoria moria, però els supervivents havien incorporat trossos d'ADN dels virus, creant nous espaiadors. Així doncs, quina és la funció original del sistema CRISPR-Cas9? Defensar-se contra virus i plasmidis, és a dir, ADN exogen.
Però què fa el sistema CRISPR-Cas9 per defensar-se? Per explicar-ho, imaginem una infecció per virus. Primer de tot, el que s'ha de produir és la infecció, és a dir, que un virus capaç d'infectar bacteris, o sigui, el que s'anomena bacteriòfag, detecti un hoste apropiat i li injecti el seu ADN. Els pocs bacteris que sobreviuen tallen l'ADN víric i guarden alguns trossos dins el seu propi cromosoma, enmig de les repeticions, és a dir, creen nous espaiadors. Una idea a tenir en compte és que la nucleasa Cas9 no sap on tallar, sinó que és guiada per ARN. Aquest ARN prové de transcriure el nou espaiador, de manera que és complementari a l'ADN del virus. Finalment, si el virus intenta tornar a infectar el bacteri o la seva descendència, l'ARN amb cas enganxat reconeixerà el fragment d'ADN víric complementari, també anomenat protoespaiador, el tallarà i el material genètic del virus s'acabarà degradant. El sistema CRISPR, però, té usos més enllà de la defensa contra ADN furà. El primer exemple és el suïcidi altruista. Pot ser que el virus, en lloc de fer el cicle lític i matar el bacteri, s'integri al seu cromosoma, és a dir, faci cicle lisogènic. Si aquest bacteri infectat entra a formar part d'una comunitat, com ara un biofilm, es converteix en una amenaça, ja que si el virus integrat activés el cicle lític, segurament moririen tots. En aquesta situació, s'activa el sistema CRISPR del bacteri infectat i actua contra ell mateix, de manera que se suïcida pel bé de la comunitat. A l'altra banda, veiem bacteris, com el de la imatge, que quan no tenen nutrients suficients en el medi, s'ajunten i formen espores, una manera de resistir durant molt temps les condicions adverses. S'ha vist que els sistemes CRISPR-Cas regulen la formació d'aquests cossos fructífers. Finalment, també pot servir per augmentar la patogenicitat. Com? El nostre sistema immune detecta la presència de bacteris quan reconeix proteïnes de la seva superfície. Gràcies a CRISPR, alguns bacteris eviten que es formi aquesta proteïna, de manera que el patogen passa desapercebut i augmenta la seva patogenicitat. De moment, hem vist CRISPR funcionant de forma normal en bacteris, però a partir del 2012, el sistema es va adaptar per fer-lo servir al laboratori i tallar ADN on interessi. Un dels canvis que es va dur a terme va ser unir les dues molècules d'ARN guia que utilitza el sistema normalment, formant el Single Guide RNA. D'aquesta manera, només cal sintetitzar una molècula al laboratori, cosa que facilita molt la feina. Bé, quins són els passos per editar l'ADN d'una cèl·lula? Primer, s'ha de generar l'ARN guia i introduir-lo juntament amb Cas9 per tallar la zona d'interès. Llavors, la cèl·lula intentarà reparar el dany per unió d'extrems no homòlegs. Aquest mecanisme sol introduir mutacions aleatòries perquè no té una còpia correcta amb què comparar. Per això, el que s'ha de fer per editar genomes és introduir també un fragment d'ADN amb els extrems iguals a l'ADN que es vol manipular. La cèl·lula ho interpreta com la còpia correcta i ho copia. És l'anomenada reparació dirigida per homologia. Per tant, quin és el mecanisme més útil per l'edició de genomes? L'HDR. Cal recordar, però, que les nucleases no són les úniques que existeixen, però les alternatives, com ara els bits de zinc i les TALE, utilitzen dominis proteics per reconèixer la seqüència d'ADN a tallar. Construir proteïnes és molt més difícil que construir una molècula d'ARN. Tot i així, se segueixen utilitzant, i un exemple n'és la nova raça de miniporcs que s'ha creat gràcies a les nucleases TALE. Els avantatges que presenta, però, el sistema CRISPR-Cas, a part de ser fàcil de construir i fer servir, són que és barat i ràpid. Fa talls de manera més específica, permet fer molts canvis alhora i funciona en tots els organismes en què s'ha provat.
En aquest vídeo podreu veure de forma gràfica el que he estat explicant. Changing genes in living cells is not easy, but recently a new method has been developed that promises to dramatically improve our ability to edit the DNA of any species, including humans. The CRISPR method is based on a natural system used by bacteria to protect themselves from infection by viruses. When the bacterium detects the presence of virus DNA, it produces two types of short RNA, one of which contains a sequence that matches that of the invading virus. These two RNAs form a complex with a protein called Cas9. Cas9 is a nuclease, a type of enzyme that can cut DNA. When the matching sequence, known as a guide RNA, finds its target within the viral genome, the Cas9 cuts the target DNA, disabling the virus. Over the past few years, researchers studying this system realized that it could be engineered to cut not just viral DNA, but any DNA sequence at a precisely chosen location by changing the guide RNA to match the target. And this can be done not just in a test tube, but also within the nucleus of a living cell. When this happens, the cell tries to repair the cut, but the repair process is error-prone, leading to mutations that can disable the gene, allowing researchers to understand its function. These mutations are random, but sometimes researchers need to be more precise, for example, by replacing a mutant gene with a healthy copy. This can be done by adding another piece of DNA that carries the desired sequence. Once the CRISPR system has made a cut, this DNA template can pair up with the cut ends, recombining and replacing the original sequence with the new version. All this can be done in cultured cells, including stem cells that can give rise to many different cell types. It can also be done in a fertilized egg, allowing the creation of transgenic animals with targeted mutations. And unlike previous methods, CRISPR can be used to target many genes at once, a big advantage for studying complex human diseases that are caused not by a single mutation, but by many genes acting together. These methods are being improved rapidly and will have many applications in basic research, in drug development, in agriculture, and perhaps eventually for treating human patients with genetic disease. Enllacem, doncs, amb les aplicacions de la tecnologia CRISPR. En bacteris es pot fer servir per tipificar, és a dir, diferenciar soques gràcies als espaiadors, ja que expliquen les diferents històries d'enfrontaments amb bacteriòfags. És a dir, si un bacteri adquireix un nou espaiador, el passa a la seva descendència i al llarg del temps aquests fills es van diferenciant de la resta de bacteris que no es van topar amb aquell fag i gràcies a la diferència d'espaiadors pots determinar que es tracta de dues soques diferents. També es pot fer que els bacteris es tornin resistents a un fag si se li introdueix l'espaiador complementari. Això és molt útil en la indústria que utilitza bacteris fermentadors, per exemple, per evitar pèrdues per mort de bacteris. El tercer exemple és evitar la dispersió de resistències antibiòtiques. I aquest no es basa en eliminar fags, sinó plasmidis, ja que és on solen estar codificades les resistències a antibiòtics. A sota veiem una representació de la microbiota del nostre intestí. Tots aquests bacteris estan ajudant a mantenir-nos sans. De fet, en el nostre cos hi ha 10 vegades més microorganismes que no pas cèl·lules pròpies. Ara imaginem que arriba un patogen i ens infecta. Què fem? Prenem un antibiòtic. Però no entenim que siguin exclusius d'una sola soca bacteriana, de manera que, a part del patogen, també matem els bacteris bons. Això es podria millorar si els antibiòtics portessin bacteris amb un sistema CRISPR específic contra el patogen, ja que així només moriria ell. Passem ja a l'edició genòmica. Per explicar el concepte, imaginem una frase del genoma d'un individu,
que serveix per crear una proteïna que obté energia a partir de glucosa. La frase pot patir alguna mutació que faci que la proteïna sigui incapaç de reconèixer glucosa, però gràcies a CRISPR-Cas9 podem corregir-ho i tornar a la forma funcional. Si en canvi el que passa és que ens molesta certa informació, la podem eliminar. I encara més, podem afegir informació, com per exemple que ara la proteïna pugui obtenir energia tant a partir de glucosa com de lactosa. Aquí hi ha una selecció del que s'ha aconseguit en edició genòmica gràcies a CRISPR-Cas9 i ho he dividit segons l'objectiu que es pretén aconseguir. Pel que fa a augmentar la producció vegetal, s'ha aconseguit crear cultius tolerants a estrès o resistents a infeccions víriques, així com retardar la maduració de fruites. També s'han modificat animals, com els porcs que veiem a la imatge, per ser més musculats i poder-ne obtenir més carn. Pel que fa a experiments amb finalitats terapèutiques, n'hi ha moltíssims. Entre ells, s'ha aconseguit eliminar un virus que sovint es troba en òrgans de porc. D'aquesta manera, els òrgans es tornen aptes per transplantar en humans, ja que si no, el virus acabava matant l'hoste al cap d'uns dies. També s'ha introduït el sistema CRISPR en els mosquits que transmeten la malària, per fer-los resistents a la infecció del protozou, de manera que ells no s'infectaran i no ens ho podran transmetre. Finalment, una altra idea és aplicar CRISPR-Cas9 per construir models animals. Això vol dir crear ratolins, gossos, que tinguin les mutacions que causen una malaltia, per estudiar-ne diferents aspectes. Aquí llistades en teniu 4 o 5, però us podeu imaginar la gran quantitat de malalties que es volen estudiar. Concretament, a la imatge, tenim ratolins model de l'albinisme. Se'ls ha mutat un sol gen i, comparant amb el ratolí normal, negre, a les 2 setmanes ja s'observa que alguns presenten la mutació en totes les cèl·lules i són completament blancs, mentre que d'altres són mosaics de cèl·lules salvatges i mutades. A la dreta veiem un ratolí albí adult que, a part del pelatge blanc, presenta l'iris de color vermellenc. Per acabar, comentaré algunes qüestions ètiques relacionades amb l'ús de CRISPR, una tecnologia capaç d'editar el genoma de qualsevol organisme. Però és que a quasi ningú li importa que es modifiquin genèticament bacteris, però i un embrió humà? Fins fa aproximadament un any era prohibit modificar embrions o cèl·lules precursores humanes, que són els espermatozoides i els oòcits. Aquest fet es deu principalment a 2 motius. Primerament, no se'ls pot demanar consentiment. I en segon lloc, cal tenir en compte que canviar l'ADN és un acte permanent, ja que passa a la descendència. Però què va passar fa un any, justament l'abril de 2015? Que un grup xinès va modificar embrions humans. Tot i que fossin donats després de procediments de fecundació in vitro i no s'haguessin pogut desenvolupar en una persona, eren inviables perquè havien estat fecundats per 2 espermatozous, van sonar totes les alarmes ètiques i es va haver de fer una cimera per posar límits al desembre del mateix any. Es va concloure, però, que és acceptable editar la línia germinal si no condueix al naixement d'una persona. Realment, el que es vol evitar és el que es coneix com a bebès a la carta, és a dir, que els pares i els doctors puguin triar característiques dels seus fills que vagin més enllà d'eliminar gens de predisposició a malalties i demanin trets de l'aparença, com color dels ulls, alçada. Així doncs, no s'han fet ni sembla que es faran humans més alts. I aquí acabo. Moltes gràcies per la vostra atenció i no dubteu a enviar-me un correu si teniu alguna pregunta.